o sense, amb censures o sense, ja està de sobre demostrat que si les ha de perdre, les perdrà, i ni tots els canals nous, ni tots els Pedro Garcíes, Johnsons o Vells Becers junts i multiplicats podran evitar-ho si els valencians diuen que ja en tenen prou. Ja en tenim prou és el títol, ja saben, d'una iniciativa cívica que ahir va aconseguir estrenar a 100 locals i també a Infotelevisió un documental de denúncia dels comportaments que el Partit Popular ha tingut en aquest decenni llarg de poder quasi absolut. Un poder que potser està en les hores finals perquè si hi ha un signe que una era s'acaba són precisament els nervis i els errors infantils que cometen els que s'agafen com a llepasses a un poder que ja no tenen perquè una majoria social vol canviar-los. Tenen càrrecs i cobren com a tals, però no s'adonen que ja no manen, que ja no governen, no veuen que la societat va per un altre lloc i s'encaboten a exercir més un poder injust que una autoritat indiscutible. Només així pot entendre's que hagin volgut tancar TV3, que censuren el Ja en tenim prou, que perseguisquen mitjans independents com Infotelevisió o els del grup Prisa i que continuen censurant i amagant la veritat a Canal 9 i, a més, amb tota la consciència. A un mes de les eleccions sembla com si ja les hagueren perdudes perquè cap poble tolera tanta manipulació sense anar a votar i enviar a casa els malfatants. Fins ací l'editorial. Anem ara amb les notícies i pel que fa a la primera d'elles ens hem de disculpar però no es podem oferir imatges i ho hem intentat. La primera notícia del dia era l'intent fracassat per ara de tallar les emissions de TV3 a Alacant, concretament des de l'emissor que Acció Cultural té a la Carrasqueta, entre Xixona i Alcoi. Uns quants centenars de persones, entre 300 i 500, segons les fonts diverses, han impedit als funcionaris de la Generalitat accedir al recinte i tallar l'emissió. I tot això ha ocorregut davall una pluja intensa, molt intensa, que és la responsable que no puguem oferir-los imatges. En efecte, la càmera se'ns ha banyat, no s'activa i no ha estat possible recuperar la cinta que hi ha al seu interior. Ho lamentem, els oferirem, esperem, les imatges dilluns, quan la càmera s'hagi assecat el suficient com per tornar a funcionar. Ara l'única cosa que podem fer és contar-los de paraula el que més o menys ha passat. Eren cap a les 11 del matí, un cotxe de la policia adscrit a la Generalitat ha fet una primera ullada per a constatar la dificultat d'accedir a la caseta protegida per centenars de persones que a més tenien els braços entrellaçats. I se n'han anat per a rebre instruccions. Després de mitja hora en què la pluja queia amb insistència, han aparegut 3 cotxes de policia més, 2 funcionaris de la Generalitat han volgut aleshores presentar l'emissor, però Eliseu Climent, com a representant d'Acció Cultural del País Valencià, els ha comunicat que no obririen la porta de manera voluntària. Els policies han intentat accedir per la força, però el mur de persones els ho ha fet impossible. Els policies han hagut de retirar-se i els funcionaris, després d'un temps de reflexió, han decidit reclamar la presència del representant d'Acció Cultural per alçar acta i deixar constància que se'ls havia intentat evitar l'entrada. D'esta manera, les emissions de TV3 continuen. L'acció d'estos centenars de persones ha evitat el tancament i ara, si es vol fer un nou intent de tancament, s'haurà de tornar a demanar la corresponent autorització judicial. Poc li ha faltat al conseller portaveu Vicent Rambla per comentar tot el que havia passat a la Carrasqueta en el moment en què ha comparegut davant dels mitjans de comunicació després del ple del Consell i ja posats, també ha aprofitat per actualitzar la informació de que disposaven els periodistes pel que fa a les converses amb el govern central i amb el govern de Catalunya sobre la qüestió de TV3. Segons Rambla, el ministre Clos s'ha mostrat disposat a facilitar un canal perquè TV3 es pugui veure així, però diu el conseller que això no s'ha concretat i que, mentrestant, l'expedient sancionador i per tancar els emissors d'Acció Cultural va avant. És més, i aquesta és la gran novetat, ha dit el conseller que les emissions de TV3 a través d'Acció Cultural han de cessar en qualsevol cas, passe el que passe. Si TV3 ha de veure's al País Valencià, perquè el govern central concedeix un nou múltiples de 4 canals digitals, será directamente y sin intermediarios. En mi conversación con el señor Clos, lo que le pedí es que pusiera en marcha todas las medidas técnicas que fuera posible para que se habilitara ese múltiples y por tanto poder dar respuesta no solo a TV3, sino a algunas necesidades que tiene planteadas esta comunidad. Bien, sus palabras fueron correctas desde el punto de vista institucional
pero sin aportar una solución. Pues mientras eso se produce, hay un expediente que sigue su curso y que este gobierno, y en este caso este conseller, pues hace que continúe mientras no haya la solución técnica que impida que pare en todo caso esa emisión a través de acción cultural, que siempre tendrá que parar, no será ese el instrumento que sirva de cobertura, siempre tendrá que parar, y por tanto entrar en vías de legalidad, como la que se ha producido esta mañana en Alicante, cuando se ha procedido con el amparo judicial y legal a el cese de esas emisiones a través de este intermediario que, al margen de la ley, está permitiendo la repetición de las imágenes de TV3. Como digo, dos maneras de hacer las cosas: la del respeto a la norma, aun cuando no nos guste en ocasiones esa norma, y la de quien prefiere la anarquía, de impedir por la fuerza que eso se pueda producir. Y eso es lo que apoyan algunos partidos políticos, como los que conforman esta especie de tripartito a la catalana que está queriéndose gestar en esta comunidad, con Izquierda Unida, con el Bloc, con Esquerra Republicana i con el Partido Socialista també. Un tripartit, pel que es veu, de 4 partits, perquè el senyor Rambla parlava del Partit Socialista, d'Esquerra Unida, del Bloc i d'Esquerra Republicana. Esquerra Republicana no forma part de cap tripartit valencià i no sembla que vagi tampoc a integrar en el futur cap govern en companyia dels altres 3. Una repregunta d'un periodista en esta conferència de premsa ha servit per posar damunt la taula un fet indiscutible. El govern valencià fila prim perquè TV3 no diga País Valencià, però no diu res quan tanta gent se refereix al nostre territori dient Levante, per exemple. Rambla ha contestat així. Dígame usted qué televisión se refiere a Levante, o qué televisión no habla de las comunidades de la cornisa cantábrica, o qué televisión no hace otro tipo de alusiones. Las televisiones públicas tienen muy claro cuál es la denominación estatutaria de esta comunidad. Y por tanto yo creo que todos aquellos que en esta comunidad vivimos y los medios de comunicación que en esta comunidad ejercen tendrían que ser también los primeros que defendieran esa denominación estatutaria, que en este caso no es el elemento que determina esa emisión o no, es un elemento a considerar de respeto a nuestras señas de identidad. I nosaltres, que intentem respectar les senyes d'identitat de tots, valencianes i de fora, ens agafem a l'Estatut on es parla tranquil·lament i sense cap problema de Comunitat Valenciana, de País Valencià, de Regne de València, i fins i tot apel·lem a la denominació tradicional de València, simplement, i són les 4 denominacions que esta casa utilitza en els seus programes. A nit Infotelevisió va estrenar amb tots els honors que pogueren donar-li el llargmetratge Ja en tenim prou, una reflexió coral audiovisual sobre el govern del PP en la Generalitat que no ha agradat gens al PP. Per aquesta raó s'han cregut, pensem que absurda. El cas és que l'actuació contra la decisió de la Junta